L'origen de la residència Inglà de Via és bàsicament el patrimoni d'una família que queda sense cap descendent i llavors el que fa és deixar en hereu de confiança mossèn Joaquim Inglà de Via i la seva germana. Aquests diners es van destinar a una sèrie d'obres benèfiques, una d'elles va ser la creació d'aquest asil. Estem molt acostumats a que la gent gran estiguin en llocs pensats per ells, públics, privats, etc. Però si ens en anem al 1913, això era una cosa realment estranya. Diguem-ne que l'asilo ha anat mantenint una línia que a partir dels anys 60-70 comença a ampliar el seu servei perquè hi ha més població a Vilafranca i per tant hi ha una demanda més d'aquest servei assistencial. Després Caixa Penedès, l'obra social, va assumir la gestió, actualment recolza Pinae, però hi ha un patronat propi de la Fundació Inglà de Via, però sempre d'alguna manera s'ha mantingut aquest esperit fundacional dels germans Inglà de Via i el tret que ens caracteritza més és el fet que som una fundació. A la residència Inglà de Via treballem per mantenir una qualitat òptima al servei i, a més, també vetllem molt per la transparència d'aquest. L'objectiu de la residència és oferir la millor qualitat de vida possible a les persones que hi viuen. És molt important que els usuaris se sentin com a casa seva per tot el tema de les rutines, perquè es creïn els espais ells. Jo crec que el més important és que s'ho sentin seu, que sentin que això és casa seva. Aquí és casa meva, perquè inconscientment, quan estic amb la meva filla, li dic: Marta, anem cap a casa, que estic cansada. Està en un edifici autènticament singular. És un edifici magnífic i que jo crec que té tot el sentit del món que es dediqui a una activitat com aquesta. És molt important la localització de la residència perquè estar en el centre de Vilafranca fa que els propis usuaris puguin entrar, sortir, passejar per allà on han passejat sempre i això fa que ens sentim còmodes, que ens sentim en un espai a gust, no ens agobiem, no estem angoixats per la pròpia situació de la residència. Després d'esmorzar, amb una companya d'aquí, ens n'anem a donar un tomet. Per mi no és una residència, per mi és un hotel, no de tercera, de quarta. El mobiliari que tenim al centre i que li dona un aire molt especial, molta part d'ell, els mobles antics, són fruit de les pertinences que tenien les persones que vivien a viure aquí. Inicialment això era un centre de beneficència, era un asil. Això volia dir que les persones que venien amb tot allò que tenien i ho portaven aquí. Per tant, la seva roba la portaven amb la seva calaixera. D'aquí que aquesta entitat hagi anat agafant aquest caire, que gairebé és una mica de museu. El dia a dia a la residència tindria com dos blocs, el que seria purament assistencial, el que serien les dinàmiques pròpies de llevar-se, esmorzar, cobrir els àpats, i després hi ha una altra part que són les activitats que els oferim. Tallers de lectura, a la biblioteca, amb voluntaris externs, llegeixen les notícies un cop a la setmana, fan ja la fisioterapeuta, que fa en grup als matins, a la tarda fa molta teràpia individual. Tot això t'omple perquè els pots arribar a ajudar i entendre i saber com se sent una persona. Tenim una teràpia que està funcionant molt bé, que és la teràpia assistida amb gossos. La interacció entre aquestes persones i els gossos és fantàstica. Despertem uns somriures, unes reaccions, un recuperar funcions que d'altres maneres no aconseguíem. Les persones que tenen una demència evolucionada són unes persones que no poden manifestar les seves necessitats, no poden manifestar les seves emocions i, per tant, hem creat una unitat especialitzada i té una estructura com de casa. És una unitat especialitzada en el sentit que tenim tot un grup de persones amb un deteriorament cognitiu més elevat que d'altres usuaris de la residència i tenim un personal molt més preparat en aquesta unitat per aquest tipus de patologies. Això genera un ambient molt més tranquil, es baixa l'ansietat d'aquestes persones, que qualsevol estímul extern se'ls fa estrany i se'ls viuen com una agressió perquè no el comprenen i ens adonem que hi ha una qualitat de vida molt millor que la que tenien. La primera fan de la casa sóc jo. A les 8 del dematí ve una nena, em pica la porta i treu el capet i em diu: Nelly, són les 8.
us ho juro, només per la somrissa d'aquella nena val la pena el que paguem. El personal és magnífic. Veure els petons que fan a les persones grans, això no té valor. Et sents ben tractada, et sents apoyada i que no estàs sola. A mi m'agradaria molt poder viure en un centre com l'Ingla de Via quan jo sigui gran.